Bueno, Jaume? Bueno, soc el Pau, soc un noi de Menorca, tota la vida he criat a Menorca, que era tot al mar, patró de barco, que era la meva feina, surf, busseig, tot enfocat al mar, i de fet l'escalada la vaig començar fent psicobloc. I res, un canvi repentí de la vida, es va morir el meu avi i per circumstàncies de la vida vaig acabar aquí, provant, i canvi radical, barco per tractor, i em vaig quedar enganxat. Enganxat per l'escalada, per la vida, l'estil de vida aquest del camp i tot, la llibertat que dona, i per amor també. Ara soc pagès i granger, i bueno, amb tot el que suposa, no? Suposa, no? Faig de fontaner, electricista, paleta, maquinària, mecànic, tot el que puc. T'has d'adaptar tot aquí en aquesta feina. Bueno, per sort tinc mon pare que m'ajuda, que menys mal d'ell, perquè si no això no seria possible. I bueno, uns treballadors que la veritat és que, menys mal que encara quedessin així, que vol fer feina i que en té ganes i que li agrada el que fa. Això va ser arrel de totes les habilitats que agafes fent aquesta feina, i durant el Covid, que aquí ho vam passar bastant light, però clar, jo estava aflorant, estava començant a escalar i estava en modo super friki, que volien el roco cada 2x3 i a roca i tal, i bueno, tinguent espai i sapiguent soldar i tal, vaig dir, pues, és la meua, és l'excusa perfecta per treure el tractor vell d'aquí del cobert i ficar un roco de puta mare. Una bona sola de tortura. Bueno, bàsicament, amb l'entreno del pont i molt de moonboard. Aprofitant la moonboard aquí, que les preses estan bastant noves, te dona molt de punxi, no? La Rollito és una vida molt física i molt a bloc també. Té com les resis aquesta física i blocs molt explosius. Llavors m'ha anat molt bé, la veritat. No feia molt de moonboard i la veritat és que es nota molt. Bueno, la Rollito Sharma és una via que va equipar l'Andoni Pérez, que realment és una variant. La via original és la Ingravits, que comença com més per la dreta, que és del Víctor Fernández. I bueno, s'ha acabat fent més famosa la variant que l'original. És veritat que la variant és la diagonal i sembla com una mica més lògica, i que la Ingravits és més dura. I és una via així bastant física i com amb 3 blocs bastant marcats. Un de regletes així molt de moonboard, un altre que ara és amb un ginoll bastant tècnic i un altre que és un salt. I bueno, aquesta via té el nom de Rollito Sharma perquè al ser tan superfísica, el Sharma quan feia passos així molt físics i llargs anava cridant, no? Cridant, era com molt fanàtic. I bueno, ara ha canviat bastant, perquè amb el pas del ginoll ara ja és més un Rollito Gonzalo que no un Rollito Sharma, però bueno. No, mira, coses que passen, la vida al final és ultrafísica i sobrecàrrega una mica, que portava de currar aquí com un animal i d'escalar, i al pas de l'ombro, pues, catacrac. I no m'havia trencat mai res, però vaig dir, ui, ha sonat un crec bastant fort i crec que m'he fet molt mal. L'hombro m'ha fet un soroll raro, I no res, luxació d'acromioclavicular i 2 mesets ara parat, és el que hi ha.
L'hombro m'ha fet un soroll raro. Sí, sí. Bueno, Jaume. Vinga, Poli. Sento, Fort, tio, fort. Vinga. Llavors volem saber quin ha sigut el canvi de grau que més t'ha costat. Buah, el canvi de grau que més m'ha costat. Sí, algun canvi de grau, jo què sé, jo recordo el 7A que em va costar al seu moment. Algun que diguis, el meu primer 6B. Buah. Jo és que, clar, el primer dia que vaig escalar vaig fer 6 a vista. Què dius, el primer dia? Sí, sí, molt boig. A Menorca, que el grau també està una mica més suau. Però... Vanés, que té un rato, va. Crida't. Va, carinyos, que el 7, si no... El canvi més bèstia va ser el 8A, jo crec, per tema de barrera mental. Quin va ser? Que no ho sé, la cowboy de mig matí. Hòstia, com a closa, no? Pot ser, aquesta el 8A? Molt guapa, Molt guapa. Dintre dels 8As és facileta, però molt guapa. Va ser com... Buah. I et va costar de pegues, dius, No, o sigui, més de barrera mental. O sigui, la vaig fer amb, què, 4 dies? 4 dies igual? Sí, 4 dies, així. Joder. Però, a veure... En 3-4 dies. De canvi més heavy, en plan, de nivell de fanatisme que dius, uau, què és això? La Botànics. La Botànics. O sigui, de provar aquesta via i dir, uau, no em surt res, i dir, però què és això? O sigui, és que és un limiot que flipes. Ja. I de dir, uau, és una altra dimensió de fanatisme, literal. Ostres, jo recordo que hi era quan estava provant i de sobte li va fer clic perquè deia no, aquesta no la faré enguany, no la podré fer, no sé què. I va fer un pegue d'aquests que fas el clic i va caure a dalt i va dir, hòstia, que la faig. I la va fer, no sé, un mes després o no sé, poc després. Bueno, clar, després vaig estar un mes a Indonèsia. Així que vas fer parón i deies, no la faré. Em vaig trencar un os del colze, com no, sempre me passa alguna cosa. I a l'octubre hi vaig tornar, la vaig provar, vaig dir no la faré mai perquè estic en un estat de forma penós. Vaig estar 2 setmanes mig entrenant i així, i vaig tornar, la vaig fer. O sigui, va ser molt heavy. D'aquests dies que la vaig pujar per calentar i vaig dir a la Mariona, tu, crec que la faig. En plan, m'he notat flotant, i la vaig fer. Doncs hem d'anar a Indonèsia, no sé, suposo que... Sí, hòstia, va anar molt bé, Molt bé. Bueno, et dono aquesta mà perquè l'altra no... Que la terra s'aixequi contra tot aquell tirar. La terra serà, pagès o no serà. Que la terra s'aixequi contra tot aquell tirar. La terra serà, pagès o no serà. Mira el setting,